intenció per fer-se, va llançar pintura vermella a la façana de l'edifici. Una acció que es va produir, segons la Federació Nacionalista, perquè CiU defensa el vot favorable a l'Estatut. Convergència ja ha denunciat els fets davant de la Policia Nacional, mentre que la Guàrdia Urbana ha obert diligències pels danys ocasionats, com també per la il·legalitat de la convocatòria. Convergència i Unió ha assenyalat la joventut d'Esquerra Republicana com a responsable, juntament amb els membres del casal Despertaferro, de l'atac que la seu de la Federació Nacionalista a Reus va patir dissabte al vespre. Segons els convergents, a les 7 de la tarda va arrencar una manifestació d'unes 150 persones, convocada pel casal Despertaferro i per l'Esllarg de la plaça del Mercat, que en arribar davant de la seu de Convergència Democràtica, la plaça del Mercadal, es va convertir en un bombardeig de gots de plàstic plens de pintura vermella contra la façana modernista de l'edifici. Per tot plegat, des de les files de CiU, es demana a l'organització local d'Esquerra Republicana que es disculpi i s'asseguri que un atac com aquest no es torna a produir. Els nacionalistes diuen que ja han rebut les disculpes del regidor republicà Àngel Portarelles, però que encara esperen la trucada de la tinent d'alcalde d'Esquerra, en Perpont. El senyor Àngel Portavella s'ha posat en contacte amb el cap local de Reus i s'ha disculpat. Tot i que també sabem que hi havia la senyora en Perpont que estava a la manifestació o passejant per aquí a Reus al mateix moment que a la manifestació. Per tant, també demanaríem als dirigents d'Esquerra que una mica que estiguin al lloc on els hi correspon i que se sàpiguen allò que estan. Convergència ja ha presentat una denúncia a la seu de la Policia Nacional a Reus, però mentre la justícia no actuï, demana a l'equip de govern que no concedeixi cap subvenció municipal al casal Despertaferro. Els nacionalistes també han mostrat el seu enuig perquè cap partit polític, tret del Partit Popular, s'ha posat en contacte amb ells per mostrar-los la seva solidaritat. Doncs Esquerra Republicana no ha tardat gaire a contestar aquestes acusacions de Convergència. Els republicans s'han mostrat indignats i han acusat els nacionalistes de difamar-los sense presentar cap prova. El president d'Esquerra a Reus ha afirmat que no demana perdó perquè no té cap motiu per demanar-lo, ja que en cap moment ningú de les joventuts d'Esquerra va protagonitzar un episodi de violència. Àngel Portarelles també diu que avui no ha trucat per disculpar-se, sinó per solidaritzar-se amb l'agressió que va patir CiU. Ja se'ns començava a penjar la llufa, se'ns penja un mort que considerem que està fora de lloc. Nosaltres no hem de demanar perdó, ni hem de demanar disculpes de res perquè no hem provocat res. Ans al contrari, repeteixo, veiem com amb una clara actitud respecte al tema de l'Estatut estem rebent per tots costats i en aquest cas molt clarament per aquest sector que es va veure afectat i que això és només una estratègia perquè nosaltres tenim una actitud ferma respecte a l'Estatut retallat. Per tant, evidentment, condemna dels actes vandàlics, solidaritzar-nos amb ells perquè en aquest sentit no estem gens d'acord amb el que va passar, però en cap moment demanar disculpes d'una cosa que ni hem fet ni hem provocat. El paper que jugarà Catalunya a les decisions de la Unió Europea és el tema